Bona tarda, benvingudes i benvinguts al Notícies. L'antiga fàbrica de la Falbarda de Falset donarà lloc a dos projectes nous, un de caire turístic i un de promoció del territori. El consistori ha comprat la nau per poder donar-li un ús que afavoreixi el municipi i els voltants, posant en valor el seu producte estrella, el vi. Riudoms traslladarà les misses a la sala multiús del casal Riudomenc a causa de les obres del paviment de la parròquia que haurien d'iniciar-se la primera setmana d'agost. El projecte té un pressupost de 320.000 euros. En esports, l'exjugador del Reus, Jordi Pitarque, que va morir als 23 anys per una parada cardiorrespiratòria, donarà nom al camp de futbol i al pavelló poliesportiu de l'Ampolla. I en cultura, el Festival Internacional de Música de Cambrils obrirà aquest divendres les portes de la seva 47a edició, amb tota una setmana plena de concerts diversos. L'Ajuntament de Falset ha comprat l'edifici de l'antiga fàbrica de la Falbà. La compra ha comportat una inversió a partir d'un crèdit de més de 370.000 euros. En aquest espai hi ha dos projectes per engegar, un de caire turístic i de promoció del territori i un altre d'emprenedoria i desenvolupament econòmic. Pel primer, l'Ajuntament ja s'ha presentat a una convocatòria dels fons europeus. No obstant, des del consistori asseguren que faran un treball continu de recerca de finançament. Després de més d'un any i mig de negociacions amb les quatre entitats bancàries que tenien la propietat de l'edifici de l'antiga fàbrica de la Falbà, ubicat al centre de Falset, l'Ajuntament ha comprat l'espai a partir d'un crèdit de més de 370.000 euros que, segons detalla l'alcalde de la capital del Priorat, Carlos Brull, ha sigut possible per la bona situació econòmica del municipi. L'Ajuntament té la intenció d'encetar dos projectes a llarg termini. Un primer, centrat en un espai estratègic de turisme, el qual comptarà amb una oficina de turisme, un espai de degustació i un altre d'auditori on s'impulsaran conferències i activitats com ara el show cooking, aquest projecte s'ha presentat a una convocatòria dels fons Next Generation, de la qual encara no es coneix la resolució. La segona iniciativa és un viver de cellers, una iniciativa que, per a emprenedors que no poden tenir el seu propi celler, puguin desenvolupar les seves propostes en un espai de coworking. Són projectes molt potents, són projectes que, tal qual no podries finançar-ho a nivell d'ajuntament sol, necessites de les altres institucions, institucions que ja coneixen els projectes nostres que estan damunt d'aquest edifici, com el projecte no gastronòmic, que també està molt ben encarrilat, amb el que són fons Next Generation, i també el tema de viver de cellers, en el qual nosaltres, com a ajuntament, com a institució, jo com a alcalde i l'equip de govern, expliquem a tots aquells representants polítics d'altres institucions supramunicipals, doncs, per explicar-los i a veure si ens poden col·laborar. Crec que aquest espai i aquest projecte d'aquí, de Falset i de comarca, també serà transformador i val la pena continuar-hi treballant, hi hagi o no hi hagi Next Generation. L'edifici de l'antiga fàbrica de la Falbà té una superfície total de més de 4.000 metres quadrats. Des que l'any 2011 va tancar la fàbrica, l'edifici s'ha anat deteriorant. Així doncs, tal com explica l'alcalde de Falset, entitats supramunicipals com ara la Diputació de Tarragona i la Generalitat de Catalunya, juntament amb DEOs i cooperatives del territori, veuen amb bons ulls els projectes. Perquè això no serà un espai només de poble que transformarà el que és el poble de Falset, sinó que ajudarà també a irradiar cap a la comarca a tot aquell visitant que primer passi per aquí. Són projectes molt bons que val la pena continuar-hi, que el Priorat i Falset els ha de tindre per si vol continuar marcant camí amb l'estratègia de comarca que tenim, que és turisme, no turisme, i el sector vitivinícola i de l'oli. El primer dels projectes de caire turístic, si s'aconsegueix la subvenció dels fons europeus, serà una realitat l'any 2025. Ara per ara, l'Ajuntament de Falset treballa per mantenir en bon estat l'edifici. Aviat començaran les obres de rehabilitació de la parròquia de Sant Jaume de Riudoms, on després que l'any 2017 el temple fou declarat bé cultural d'interès nacional, s'han intensificat els treballs per la seva conservació. La intervenció es durà a terme principalment en el paviment de l'església. Així, durant 6 mesos, les misses es traslladaran a equipaments municipals.
En una primera fase es van intervenir les diverses cobertes de l'estructura. Ara es procedirà a resoldre un problema d'humitats en el paviment i també es millorarà l'enllumenat del temple i es durà a terme una modificació parcial del presbiteri. Però ara, en aquesta segona fase, que afecta la visibilitat i l'ús del temple, consisteix en canviar tot el paviment. El paviment s'ha de canviar perquè és un paviment de després de la guerra, del 1940-42, i aquest paviment provoca que la humitat sigui una font d'humitat que traspua vers les pilastres que sostenen tota la nau. La intervenció durarà 6 mesos i el cost total serà de 320.000 euros. Per la realització de les obres s'han rebut, entre d'altres, fons europeus. Però les obres s'han de fer sí o sí perquè l'adjudicació de la subvenció per part de FEDER dels fons europeus destinats per a aquestes qüestions ja està destinat. Llavors perdríem la subvenció i més encara hauríem de pagar una penalitat. Al llarg dels 6 mesos que donin les obres no es podrà accedir al temple. Per aquesta raó, les misses es traslladaran en els mateixos horaris a la sala multiús del Casal Riudomenc, un espai municipal que cedirà al consistori. I l'Ajuntament hi havia d'estar. Hi havia d'estar sobretot per aconseguir diners per poder realitzar aquests projectes i també per ajudar amb tot el tema administratiu, que no és senzill, i també per col·laborar en posant a disposició espais per totes aquelles activitats que es realitzen a la parròquia es puguin fer en diferents espais municipals. Tant des de la parròquia com des de l'Ajuntament coincideixen que es tracta de l'edifici més emblemàtic del poble i per aquesta raó les obres seran un pas endavant en la cura del patrimoni local, com també una bona oportunitat per desenvolupar-hi estudis arqueològics. Està previst que l'actuació s'iniciï a principis d'aquest mateix mes d'agost, després de diversos endarreriments en els processos legals. Avui se celebra el Dia Mundial de l'Hepatitis i aquest matí de dijous el CAP Sant Pere ha instal·lat un punt d'informació a l'entrada de les instal·lacions amb l'objectiu de donar a conèixer l'hepatitis i conscienciar la població de la seva importància. Com cada 28 de juliol, avui se celebra el Dia Mundial contra l'Hepatitis amb l'objectiu de conscienciar i sensibilitzar la societat sobre l'hepatitis vírica, una malaltia infecciosa caracteritzada per la inflamació del fetge. Aquest matí, el CAP Sant Pere ha instal·lat un punt d'informació per donar a conèixer l'hepatitis, conscienciar sobre la importància d'una detecció precoç i promoure hàbits preventius. L'hepatitis B, què és? És una malaltia que afecta el fetge i que la causa bàsicament és vírica, però també pot haver altres causes com pot ser tipus bacterià, que es pot transmetre per la sang o fluids corporals, per utilitzar xeringues contaminades o altres estris per esnifar-se drogues o perquè t'han fet una transfusió que ha estat en mal estat i tot això. La malaltia, que en molts casos presenta símptomes lleus o no en presenta, encara provoca la mort de més d'un milió de persones. Hi ha diversos tipus d'hepatitis, però els principals són l'hepatitis A i l'hepatitis B, que compten amb la seva pròpia vacuna, i l'hepatitis C, que encara no en té. Des del CAP Sant Pere afirmen que les simptomologies més freqüents són l'orina fosca, el cansament, les nàusees, els vòmits i la icterícia, que torna la pell i el contorn dels ulls de color groc. L'hepatitis B es transmet per via sexual i per fluids corporals, com per exemple la sang. També hi ha vacuna d'aquesta hepatitis i com es pot prevenir? Doncs utilitzant mètodes de barrera en el tema de les malalties de transmissió sexual i no compartint estris, com per exemple raspalls de dents. Les infermeres durant el matí han estat repartint informació mitjançant díptics informatius, preservatius pels joves i a més d'oferir a la ciutadania la possibilitat de realitzar un qüestionari voluntari per conèixer la seva compatibilitat amb la malaltia. El CMQ de Reus amplia la seva oferta de tractaments amb la incorporació de Podoactiva, l'empresa proveïdora del servei de podologia digital. Aquest tipus de col·laboracions permeten al centre mèdic oferir una activitat assistencial i de qualitat als seus pacients. L'assistència mèdica del centre MQ de Reus s'ha vist complementada aquest matí amb la presentació d'un nou servei de podologia digital. Aquest actua com un exemple d'innovació i transformació digital que s'emmarca l'estratègia de diversificació de serveis del CMQ. A l'hora de poder servir o poder implementar un servei innovador, per tant, en aquest sentit, molt més eficient, molt més eficaç, en l'hora de poder trobar solucions
en podologia i en aquest sentit també té la novetat de ser un servei que és pioner al Camp de Tarragona. Un dels aspectes treballats durant l'últim any per part del centre mèdic és l'ampliació de serveis i la seva modernització. D'aquesta manera es promou una activitat assistencial i de qualitat a partir d'un servei de podologia privat, però que està integrat en algunes mútues amb les quals treballen. El CMQ aportem els clients, aportem la trajectòria consolidada i en aquest cas amb la col·laboració doncs, fem també aquesta part d'inversió tecnològica i de coneixement que ells tenen per poder prestar aquest servei conjuntament. Els professionals de Podoactiva són els encarregats d'atendre els pacients, analitzant la seva trepitjada i corregint o prevenint possibles problemes de salut. Les plantilles dissenyades digitalment es fabriquen gràcies a impressores 3D. Y nuestro objetivo es mejorar la calidad de vida de los pacientes del centro mejorando su forma de pisar y aplicando toda nuestra tecnología, nuestras patentes, nuestro know-how, nuestro conocimiento que hemos adquirido en estos 20 años de experiencia. El servei ja s'està desenvolupant actualment a les instal·lacions de Gaudí i també s'habilitarà pròximament un espai al CMQ en funció de les demandes creixents. El primer objectiu és el de tractar 20 persones setmanals, ja que afirmen que ja han assistit a la consulta esportistes i persones de totes les edats. I moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. El camp de futbol i el pavelló poliesportiu de l'Ampolla portaran el nom de Jordi Pitarque. D'aquesta manera s'homenatjarà el jugador de futbol d'aquesta mateixa població, qui va militar al club de futbol Reus Deportiu i va morir als 23 anys per una aturada cardiorrespiratòria. La decisió es va fer pública en la presentació de la 10a edició del torneig de futbol base Jordi Pitarque Ceprià, en memòria de l'exjugador, en una jornada amb xerrades i ponències sobre medicina esportiva i preparació física al futbol base. Aquest torneig és solidari i la recaptació es destina al projecte de recerca sobre malalties cardiovasculars i mort sobtada, com també ha finançat en els últims anys la instal·lació de desfibriladors en diferents punts de l'Ampolla i també en altres poblacions de les Terres de l'Ebre. El Museu de Reus exposa a la seu del Raval de Santa Anna la peça Dunes World 2, una obra de l'escultor Jaume Plensa, que forma part d'una col·lecció particular cedida a la ciutat per la Galeria Senda. Es tracta d'una representació d'una cara esculpida directament sobre el marbre i és un homenatge a la puresa de la joventut. Jaume Plensa és un dels màxims exponents de l'escena escultòrica actual i conegut internacionalment especialment per les seves peces d'art en espais públics. Amb la cessió d'aquesta peça, Reus tindrà dues obres d'aquest artista. L'any 2003, l'escultor va realitzar la peça Cos de llum que hi ha instal·lada a l'entrada de la Biblioteca Central Xavier Amorós. El que ens permet és una benvinguda a l'espai del museu i, per tant, el que ens fa és convidar-nos a passejar pel museu en allò que ja és el treball natural. Per tant, no forma de manera clara part del relat del que explica museísticament aquest espai, però sí que el que ens permet és un punt, un pol d'atracció important cap a la ciutadania, cap als visitants naturalment, i el que ens permet és aturar-nos un moment, aquesta reflexió que us dèiem, i a partir d'aquí gaudir de la resta de peces del museu. Plensa és un dels artistes catalans amb una projecció més internacional. L'any 21 va ser nomenat com a català de l'any, però també ha estat una persona que se l'ha nomenat des de la Generalitat com un dels ambaixadors del nom de Catalunya, portant el país arreu de tot el món amb obres que, evidentment, són referents importantíssims i a les ciutats on hi ha una obra de les seves, primer per la magnitud de les obres que fa, però de les seves característiques, són realment un centre d'atracció també per molts visitants. Reforcem d'una forma clara la nostra capitalitat cultural i, si més no, posem un punt més a la internacionalització també de tota la cultura de la nostra ciutat. I el Festival Internacional de Música de Cambrils inaugura la seva 47a edició aquest divendres amb 2/3 de les entrades venudes per als 10 dies de festival. El certamen, amb diverses novetats en aquesta edició postpandèmica, començarà amb el concert del violinista Ara Malikian, amb les entrades ja exaurides.
Amb un aforament total de 20.000 espectadors, uns 2.000 per dia, el festival començarà amb un 64% de les entrades venudes i comptarà aquest any amb una programació eclèctica que reunirà fins al pròxim 7 d'agost artistes internacionals i nacionals de referència. Entre ells trobem Arrels B, Sergio Dalma, Taburete, Loquillo, Rafael o Nati Peluso, per exemple. Tot plegat amb un concepte totalment renovat sota la nova direcció del grup Clippers. La veritat és que afrontem aquesta 47a edició del Festival de Cambrils amb moltíssima il·lusió i també amb molt de respecte, perquè per nosaltres és un festival que té moltíssima història. Per nosaltres és una primera edició, és veritat, però la història del festival doncs, ens marca uns precedents i ens marca també un prestigi, no?, del festival dintre de la regió. Estem molt, molt contents de la recepció que estem tenint del públic. Comencem demà amb Ara Malikian havent ja penjat el cartell de sold out i avui mateix acabem de penjar fa uns minuts últimes entrades al segon concert, que és el de God Save the Queen, que també està creant moltíssima expectació, no? A banda dels concerts que ompliran l'escenari principal, el festival oferirà un nou espai Village on abans i després dels concerts el públic podrà gaudir d'una àmplia oferta gastronòmica. El Village també comptarà amb diverses actuacions en directe per donar a conèixer a bandes i DJs emergents del Camp de Tarragona, tot plegat coronat amb una nova grada de grans dimensions creada específicament pel festival. Trobarem música per tots els públics, però sí que és veritat que hem volgut renovar una mica l'oferta que trobarem dintre del recinte, no? Tenim un Village, bueno, tenim, estem acabant, no?, de preparar el Village per demà, un Village totalment nou, renovat, amb un operador de primer nivell com és Cal Blai, que farà que el públic pugui gaudir d'una oferta gastronòmica molt extensa. La segona gran diferència respecte a anys passats és que hem ampliat una mica l'aforament. Tenim una grada nova, nova és que l'han construït expressament per aquest festival i l'estrenem demà. Una grada molt diferent i que ja veureu, que té doncs, una altura, una alçada espectacular i on es pot veure, encara que sigui la grada, les vistes, la visió cap a l'escenari és brutal, no? El FIM continuarà un any més a la seva ubicació habitual, al Parc del Pinaret, i obrirà cada dia de 7:45 del vespre a 2 de la matinada. Repsol t'ofereix el temps. Moment per acabar l'informatiu donant un cop d'ull a la previsió meteorològica per a les pròximes hores. Pluges des de primera hora d'aquest matí de dijous que han anat quedant enrere amb l'arribada del migdia. A hores d'ara, sol i núvol a la capital del Baix Camp amb una lleugera disminució de la sensació de calor. Les temperatures s'aturen entre els 28 i els 20 i els 30 graus. Demà divendres, situació marcada per les pluges. Les temperatures es mantindran o fins i tot baixaran a Reus fins als 26 graus. I arribarem al cap de setmana amb temperatures més altes i dies assolellats. Màximes de fins a 33 graus i mínimes que superaran els 20. L'inici de la setmana vinent serà també amb bon temps. I ara sí, ens acomiadem, però abans recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i a través de les nostres xarxes socials. Ens tornem a veure demà a les 2 del migdia. Gràcies per la confiança i que acabin de passar un molt bon dia.